Tacones sobre ruedes és un viatge d'amigues, un viatge divertit, elegant i emocional. Un viatge en autocaravana per fer justícia i descobrir l'empremta que deixen les experiències viscudes en aquelles persones que s'atreveixen a donar-ho tot, per defensar qui són i el seu estil de vida. de la iglesia. ¿A dónde nos llevas? A Murcia, tío. ¿Y eso? ¿Te acuerdas? Avui parlem amb Pau Canivell i Michelle Relaise, director i protagonista de Tacones sobre ruedes. Benvinguts a Cineastes Cinèfils, el podcast de Cinemes Girona. Estem aquí amb Pau Canivell i Michelle Relaise, director i protagonista de Tacones sobre ruedes. Què és Tacones sobre ruedes? Una definició curteta, perquè van moltes preguntes, vindran després. Me encanta. Bueno, gracias por la invitación, Pau. Tú mejor que nadie puedes responder esto. Pues Tacones és un viatge que vam fer amb amigues, amb un grup de drag queens i una icona trans, que vam anar amb autocaravana fins a Múrcia per fer un show per en Diego José i com que havíem de fer aquesta iniciativa, doncs vam decidir gravar-ho amb documental. Bueno, aparte es una experiencia súper linda porque nos une un montón y es un poco vivir la locura del mundo del espectáculo también. Quantes vegades us han comparat la pel·lícula amb Les aventures de Priscilla? Més que comparar-la, per nosaltres m'ha estat el gran referent i la nostra inspiració. De fet, era una mica com agafar aquesta pel·lícula i portar-la als nostres temps per veure si segueix sent vigent aquest tema, per saber si segueix havent el mateix impacte i xoc cultural quan uneixes un grup de performers en un espai que, diguem, que no està molt avançat com és Múrcia, i veure com realment no ha canviat tant, no ha passat tant el temps i segueix sent totalment vigent una película como esta. Yo no veo mucho parecido en realidad. Sí, un poco el tema de llevar alegría con los shows, pero además Tacones sobre ruedas tiene un fondo que es ayudar a alguien, darle un aliento a alguien. Creo que esa es la diferencia un poco, ¿no? Y el formato también, que es un documental, y en el caso de Priscilla es una ficción, pero que nosotros siempre lo hemos cogido como un referente, ¿no? Como qué pasaría si Priscilla se fuera ahora a hacer su viaje. Y es un poco nuestro ejemplo, ¿no? Es un homenaje, en cierta manera. Us encanta Priscilla. A mí me encanta. Tú sabes que yo la vi de grande, porque era como nunca se podía encontrar, cuando la buscaba nunca la encontraba y la logré encontrar en un lugar de alquiler de pelis y es fantástico. O sea, realmente es una inspiración. Me encantó. Sí, en mi caso, mis padres no son nada cinéfilos y nunca me han puesto películas, pero justamente esta me la pusieron cuando era bastante pequeño y sí que me hizo un clic, ¿no? Pero en verdad también hay otra que es Tu Wong Fu, que también es un road trip así con drags y performers, que también incluso creo que me gustan un poquito más que Priscilla. Tacones sobre ruedes és un títol molt almodovarià. Quina és la vostra pel·lícula d'Almodóvar preferida? Yo creo que la mía es Todo sobre mi madre. Creo que eso marcó mucho, en mi caso me marcó mucho. Soy de consumir mucho sus películas, pero Todo sobre mi madre creo que me gustó mucho. Para mí seria... Tres, o sigui que... És que és complicat perquè hi ha moltes de bones, però per a mi seria Pepi, Lucy Bom y Otras chicas del montón. Y porque no sé, es la primera creo que se publicó de las suyas y esa esencia tan punk y tan macarra creo que es lo que más me gusta. Y con las películas quizá ha ido perdiendo un poco esta esencia, ha ido evolucionando hacia otra cosa que también está muy guay, pero para mí esto es como el gran referente, ¿no? de Almodóvar, sus inicios. Guay. I la vostra pel·lícula preferida en general, la que més vegades heu vist, quina seria? Uy, yo soy muy extraña con el tema de mi gusto de películas, soy muy extraña. Yo soy, sí, te lo juro, yo puedo pasarte de lo romántico, te puedo pasar a la acción, de la acción a la misterio, y es sí, soy me muero de miedo, pero me encanta ver películas de terror, soy extraña. ¿Tú, Pau? De curtmetratges diria Wasp, de l'Andrea Arnold, i de pel·lícules llargs crec que la que em dediqués al cinema va ser quan vaig veure, crec que amb 15 anys, la dels Dardenne de Dos dies i una noche al cinema, a la Filmoteca, que va ser com, que va marcar el clic i va ser com, vull dedicar-me a això, no? Sí.
Pero tú no has dicho ningún título, no sé. A ver, ¿qué te...? Es la primera que te pones. Me encantó El exorcismo de Emily Rose, me encanta ese estilo, El exorcista, un clásico, me fascina, me encanta, todas esas cosas raras me fascinan. Y digamos, Mi nombre es Han, que es una película de Hollywood y Bollywood, que esa me gusta mucho su historia, y algo así súper extraño, me encanta Mi primer amor, que es una película hindú, así soy de rara. Una pel·li que no suporteu, una pel·li que us hagueu adormit, una pel·li que no tornaríeu a repetir. Ostres. Creo que lo que no me gusta son las películas que hacen el remake, eso sí no, es como imposible de ver para mí. Ya me quedé con la imagen de la primera vez, o sea, una segunda no, la remake no me gusta. Que no em va agradar gaire, de les últimes que he vist, France del Dumont, no em va agradar gens, Sobretot anava com degenerant, no? La pel·lícula començava més o menys defensable, però tampoc diria que és la pel·lícula que menys m'agrada, és la primera que s'ha passat pel cap així de recent que hagi vist. Un mite eròtic del cine. Contesta. I teròtic. Bueno, recentment, així que hagi vist en el cinema Showgirls, que persona... Sí. Marlon Brando o Brad Pitt, no sé. Just anava a dir l'Elizabeth Berkley, la protagonista de Showgirls, perquè com en el seu moment que es va publicar, al sexualitzar-se tant, ella mateixa, d'una manera que ara mateix jo crec que seria vist com superempoderadora, en el seu moment ja no li van donar més papers, i era un paper protagonista que per mi està superben defensat, i en el seu moment la van treure de Hollywood, i per mi és un mite ella, no?, en si mateixa, i com ara, amb tant de temps com actualment, se li ha valorat la gran malaltia que va tenir en el seu moment, perquè ara seria supertrencadora, però clar, l'ha anat tan avançada al seu temps, se la va com veure de la forma oposada a la que realment la veuríem ara. Esa película es muy icónica, a mí me cae. Esa se puede decir que cuando yo la vi me hizo un clic. Yo quería ser showgirl, mostrarme y todo eso me fascinaba. Pero un actor que yo creo que para mí que me fascina, sí, que tú dices, ¡guau! Sí, ¿cómo se llama el actor de La Roca? Nicolas Cage. No, no me acuerdo, ¿vale? Pero no, el de La Roca, que es uno grandote que hacía así. La Roca, ¿verdad? El actor, sí, La Roca, sí. Me parece Dwayne Johnson. Me parece fantástico y me gusta muchísimo, aparte que está buenísimo. Voy a cenar con él. Cenar y ir al cine. Vale, pues eso va en la agenda. La primera pel·lícula que vau veure o que recordeu que vau veure? Yo sí me acuerdo. La primera fue en Semana Santa con mi familia, que es una película que me marcó. Cine español, Marcelino Pan y Vino. O sea, imagínate tú. No soy tan antigua, pero sabes que esto se repite mucho. No, pero me gustó mucho cómo lo ejecutada y el mensaje que fue hermoso. ¿Te gustó? ¿La viste? No, sí. Este director tiene muchas que están muy bien. Luego te paso la lista. Me encanta. En el meu cas no recordo la primera que vaig veure, però sí que els meus pares diuen que el primer cop que vaig anar al cinema va ser per veure Nàrnia, i que em veien com amb els ulls superoberts, com, clar, en aquell moment devia tenir 4 anys, i com que van veure com la passió amb la que ho mirava, van dir, aquest nen es dedicarà al cine. Al mòbil, o és massa petit un mòbil o a vegades no teniu més remei i dir, mira, l'he de veure, no sé què. No, en mi casa el móvil no, pero sí siempre es con todos estos aplicativos ahora que puedes ver tantas cosas de cine y todo, sí. Pero el móvil yo no. No, sí, sempre que es pot intenta anar al cinema, i quan no, portàtil. Sí, portàtil al llit, com és molt tard, i perquè televisió jo al meu pis no tinc. Llavors, sempre és això. Clar, si tenir un portàtil, per què ho hauria de posar en un mòbil, no? És com... Pero yo considero que lo más lindo es poder aún venir al cine. Eso es lo que a mí me motiva mucho, o sea, me encanta. Pues la fantasía y ese momento, ese transporte, esa cosa que te transporta es lo que tiene el cine, me gusta mucho. Aún sigo siendo fan
de presentarme en el cine. Cines sols, acompanyats o depèn de la película? Depende, es lindo acompañado, en este caso con amigos o pareja, pero también he tenido mis momentos de ir sola al cine y que los he disfrutado muchísimo. Sí, en el fons, o sigui, a vegades és absurd com pensar que per anar al cine has d'anar sempre acompanyat quan realment el que fas és mirar una pantalla gegant. Vull dir, jo trobo que s'hauria de normalitzar anar al cinema sol perquè és que no té cap mena de sentit, no?, com quedar amb 10 amigues per anar a veure una pel·lícula. A no ser que sigui Tacones, que Tacones és molt guai veure amb amigues i riure, perquè ens ho passem molt bé, cada cop que la fan anem tot el grupet i la veiem i la comentem, així en veu baixa, ens ho passem molt bé. Claro, aparte, por ejemplo, ¿no? Cuando he ido sola al cine me ha cambiado mucho la cabeza. Una vez fui a ver cuando se estrenó, oye, ¿te acuerdas de Comer, Rezar y Amar? Vale, imagínate la primera, cuando salió yo fui sola al cine y terminé separándome y fue como dije, no, yo también me quiero encontrar. Hay que ver, según la película, Tacones por Ruedas es recomendable venir entre todos. Llegiu les crítiques, seguiu les crítiques a l'hora de decidir-vos per anar a veure una pel·lícula? Yo soy más de moverme con mis sensaciones. Sí, me parece interesante, pero también doy ese voto de confianza, decir, bueno, capaz que no gustó, pero a mí a ver qué sensación me da. No. Jo cada cop menys, o sigui, quan era més petit tenia una obsessió amb les crítiques. De fet, tinc una carpeta amb retalls del periòdico de les taules setmanals que feien els divendres, com amb les puntuacions de cada pel·lícula. M'ho llegia tot i era com que, he de veure les que estan més a dalt de la llista, però ara ha arribat un punt que com ja vas fent el gust tu mateix i ja vas sabent quins són els teus referents i per on tires, i ja no fa falta tant llegir crítiques, però igualment sempre m'ha agradat, la veritat. Sí. Quina és la pel·lícula amb la qual més heu rigut? La vostra comèdia preferida? Dios, tengo tantas, soy comedia, dices. Sí, el vostre actor de comèdia preferit, el que vulgueu. Podeu fer un mix o només contestar una part? Tengo algunas que hasta ahora las veo con mi marido ya está como un poco aburrido, siempre las veo. Loco por Mary me gusta, ¿te acuerdas? No sé cómo se llamaba aquí. Algo pasa con Mary, ajá. Sí, o como Rubias de pelo en pecho, que eso es su definición que está malísima. Pero sí, me encanta ese cine de antes, soy muy fan de ese Hollywood así divertido, me gusta mucho. És que no sabria què dir-te, perquè ara mateix, o sigui, m'ha dut un altre cop al cap la mateixa que he dit abans a l'Almodóvar del Pepirosimo, mi otatge que és un montón, i em sabíeu repetir-la, però és que realment és la primera que se'm passa pel cap de riure molt. Així que diria aquesta. Tacones sobre ruedas no deixa de ser una comèdia. Creieu que les comèdies sovint serveixen per explicar temes molt seriosos, temes preocupants, temes reivindicatius, fins i tot molt millor que un drama? O sigui, entre riure i riure pots ficar un missatge i pots donar una clatellada a algú. Sí, jo crec que el que més he pres de tu, Michelle, i de la Luna, i les que sou més les matriarques de la nostra família Drac, és com heu utilitzat els traumes que us han passat o totes les vivències i heu decidit convertir-les com explicar-les amb humor i utilitzar aquest humor com un escut per defensar-vos de tot el que us ha passat i per ser encara més fortes. I a mi això m'inspira molt, com sou capaces de, com a l'escena de les melmelades, com ho expliques amb tant d'humor, una cosa que és tan traumàtica per tu, em sembla superinspirador i és el que realment m'emociona quan ho veig cada cop. ¿Sabes? Por ejemplo, ¿qué me pasa a mí? Yo tiendo, cuando yo supero las cosas en mi vida, soy de tomarlo con humor. Y creo que es mi forma también de defensa en el sentido de superación, poderme reír de mis cosas que me han pasado en mi vida. No considero que son traumáticas, en mi caso las vi como muy divertidas y muy como soy una superviviente total, pero considero que cuando tú das un mensaje con humor y sabes, tomándotelo muy en serio, pero también dando humor, creo que el mensaje llega mucho más fácil, ¿no? Y creo que tener la capacidad de reírte de ti misma y contar tus cosas también, eso da un plus de que el mensaje pueda llegar más, ¿no? Al final la realidad es la realidad. Yo no soy un personaje, yo soy esta mujer que ven siempre, que es lo que trato de dejarlo claro en el documental,
que con la diferencia de mis compañeras que son drag, ellas pues se quitan el personaje y pasan a ser un chico, una chica o lo que quieran ser, ¿no? de ellos, pero yo sigo siendo esta persona. Entonces lo que quise yo marcar, que creo que se logró, es separar. Yo no soy una drag, ¿no? Yo soy esta mujer que ven día a día. Al contrari, quina és aquella pel·lícula amb la qual heu plorat més? Wow. De ti siempre te trato de lanzar. ¿Qué sería? Que sempre que faig aquesta pregunta, No, yo lloré. una mica abans, podeu repassar una mica la història del cine, us podeu anar als clàssics, no sé, el que vulgueu, evidentment. Yo, bueno, como te comenté hace un rato, por ejemplo, con Marcelino Pan y Vino, Mar de Lágrimas, tú sabes que está hecha para llegar al corazón. También, bueno, yo soy muy llorona, ¿eh? O sea, tengo la lágrima fácil. También la pasión de Cristo. Yo soy muy católica, soy muy religiosa, pero esa me impactó mucho y lo sufrí mucho, lloré muchísimo. Corazón. Jo crec que la pel·lícula que més he plorat al cinema va ser fa poc, amb Cinco Lobitos. O sigui, de veritat, que és que era com... que em sabia greu per la gent que tenia al voltant, perquè del minut 1, o sigui que no fa plorar, no el primer minut de la pel·lícula, però jo estava, no sé per què vaig connectar molt amb la Laia Costa, i estava tot el rato com passant el seu procés, com plorant, i em sabia greu pel públic, perquè és que no podia parar i estava com, sisplau, o sigui, no puc aguantar, i va ser bastant com còmica la situació, però és que no vaig poder deixar de plorar ni després de veure-la. Jo crec que rècord de llàgrimes per mi a un cinema va ser Cinco Lobitos. El drag es todo y es nada. Ser madre es muy duro. Tacones sobre ruedas està plena de frases genials. Teniu frases preferides de pel·lícules que recordeu? Heu vist una pel·lícula i hi ha frases que ja se us han quedat per tota la vida i les dieu fins i tot. Bueno, trato de recordar. Bueno, Showgirls ja la de no és Versace, és Versace, que és bastant icònica, no? Com que va ser molt la broma, sempre amb les amigues. Bueno, también considero que la de Coco Chanel, esa me gusta. Esa de, ¿sabes? No es lo que llevas, sino cómo lo llevas. También eso creo que lo aplicamos mucho. ¿Qué más sería? Almodóvar, a Dolor i Glòria, quan diu que un bon actor és el que sabe contenir les làgrimes, no el que les treu. A mi aquesta també se m'ha quedat bastant. Y Tacones sobre ruedas no es murciano, sino marciano. Què fue antes? ¿Murcia o Marte? Això està bé. Pel·lícula LGTBI plus preferida? Bueno, jo diria... També és bastant recent, però Portrait of a Lady on Fire, de la sèrie Esquiama, és que em sembla que és una obra mestra. Em sembla que és de les pel·lícules recents més monumentals que s'han fet. Cada pla és una obra d'art, les interpretacions són magnífiques, el guió és super depurat, tot passa pel subtext, és que és genial. O sigui, jo no puc pensar en una pel·lícula millor en general, inclús sense que sigui LGTB, perquè crec que és una pel·lícula universal amb la que tothom pot connectar sense ser del col·lectiu. Y diría que es así. Yo creo que, no sé cómo fue conocida, pero creo que Woman America, Mujer América, no la de superhéroe, era de una mujer trans que vivía su transición de mayor. Una mujer fantástica. No me acuerdo, esta es de Hollywood. Antigua, que es una mujer que vive su transición ya mayor y se entera que tiene un hijo y lo tiene que ir a buscar a la cárcel, y se muestra cómo ella vive su transición, que bueno, la gente que lo ve seguro se acuerda de la que estoy diciendo, cómo vive su transición y a la vez cómo cría un hijo grande, y a mí me gusta mucho porque es como muestra cómo ella practica, cómo se quiere mostrar y todo. Tacones està ple de dives. Teniu dives preferides modernes o de cine clàssic? No sé, Marlene Dietrich, Greta Garbo, Lola Flores, Marilyn, Rita Hayworth...
com portem el cine clàssic i els referents, potser en el Claro. teu cas? Para mí siempre Marilyn siempre será un icono y una trata de sacar cositas de ella. La elegancia de Audrey me encanta, es muy elegante. Y si me tengo que decir una tipo de ahora que me gusta mucho, mucho, mucho como actriz. No me acuerdo. A mi, com a gran inspiració clàssica, justament la casa de la Rita Hayworth va ser la que em va inspirar com amb el seu paper de Gilda, òbviament, a fer la primera performance drag, que vaig fer com la performance dels guants, de Put the Blame on Me, i va ser com el primer show drag que vaig fer, de fet, va ser aquesta, amb aquesta perfo, i d'actuals, per mi, la gran diva de la performance, la Marina Abramovic, seria com la gran referent d'ara. L'última pel·lícula xula que heu vist i que recomanaríeu, que heu vist en el cine, la més recent. Vull dir, mira, heu d'anar a veure això. Quina dieta? Aparte de Tacones sobre Ruedas. Lo último que pido. Siempre con mi marido. Potser l'heu vist a casa, no sé, potser heu recuperat alguna pel·lícula. Davant, al mig o al darrere? A la mitad. Yo siempre a la mitad de la sala. I Paula, No, a la mitad. Siempre busco el desierto de la mitad. Es como religioso y como metódica a la mitad. a mi m'agrada, així més específic, rotllo quarta fila, que estàs bastant al davant, tampoc a la primera fila, però centrat, el més centrat possible a la fila 4. Dues últimes preguntes, a no ser que em contesteu la d'abans. Per què la gent ha d'anar a veure Tacones sobre Ruedas? Creo que Tacones sobre Ruedas tiene ingredientes que lo hacen muy real, porque al final es nuestras historias, que queremos compartirla con todos vosotros, y creo que el mensaje final está muy interesante, y al final cada una de las integrantes aporta algo, y creo que eso es lo bonito que tiene Tacones sobre Ruedas, que tiene mucha realidad. Eso es important. Sí, i en el fons això el que volem reivindicar és que el drac o la performance que és una forma de fer com reflexió sobre un mateix, no? De sortir d'un personatge, quan interpretes un personatge de tu, el que estàs fent és sortir de tu, del teu ego, i veure't des de fora. I això sempre és el que diem que comporta un gran coneixement de tu mateix quan el veus des de fora, perquè et dones compte de moltes coses que estan en tu i que es poden millorar o que es poden corregir. I és una experiència que en el fons que tothom podria viure, no? La de fer això d'interpretar un personatge, ni que fos un dia, i ja que no tothom ho farà, almenys poder veure un documental sobre això per veure que realment és una cosa molt més aterrada que la que es veu a la majoria de mitjans, que es veu com el drac com una cosa super, no ho sé, com molt... que intimida, no? Potser la gent que no està dintre del món. I el que jo crec que fem amb aquest documental és humanitzar molt la figura de la drac, de la performer, en aquest cas també de la Michelle, que s'obre en canal. I això jo crec que fa que tothom pugui connectar. En el meu cas, la meva família, per exemple, sempre veia com això, aquest món, millor no t'hi dediquis tant, i al veure el documental es van donar compte que realment és una família més, no? Que és una altra forma de conviure, la que tenim nosaltres, i no és tan allunyada a les famílies convencionals. De fet, és un altre tipus de família. Es una forma también de expresar el arte, porque no es algo, por ejemplo, lo con sobre Ruedas no es para específicamente el público LGTBIQ+. Es para toda la familia. Lo pueden ver hasta niños porque no tenemos... Esto está montado y está hecho y está destinado a un niño. Exacto. ¿Sabes? Puede venir cualquier persona a disfrutarlo y verlo, y por qué no quedarse con algún mensaje de lo que puedan ver. I última pregunta, una defensa, una reivindicació de les sales de cine. Per què les sales de cine sempre han d'existir i és el millor lloc on veure una pel·lícula? Para mí ir a una sala de cine es como si fueras a un viaje a la NASA.
Creo que para mí el cine es eso que te transporta a otro momento y te hace vivir y esto que está tan moderno, estas sensaciones de los audios y todo. Creo que ir al cine nunca debería pasar de moda y espero que esté para siempre, siempre, porque es una desconexión. Entras de la ciudad a una sala donde te va a transportar y por qué no sentirte dentro de la peli. Yo soy de las que se creen que está dentro de la película. Sí, sí. No, és total. Em passa el mateix. Però dic, quan surto de veure una pel·lícula és com... Depèn del que hagi vist, la meva personalitat canvia durant unes hores, en plan com segueixo com dintre quan he connectat molt. I realment és això, no? En el fons és anar a un lloc a compartir un moment, un espai amb desconeguts i desconegudes i és una experiència que jo crec que és més sana que mai en el moment en què estem vivint, que tots són tan estímuls, que estem tan connectats en tantes xarxes, tantes coses, doncs poder desconnectar un moment, mirar una pantalla i connectar només amb aquesta pantalla durant un rato sense anar canviant de contingut, crec que és molt important, perquè ara comentarà amb els companys més així cinèfils que cada cop ens costa més veure una pel·lícula sencera d'una tirada a casa. És com constantment el que rebem dels mòbils i de tota aquesta constant informació que rebem ens està fent desconnectar molt de nosaltres mateixes i de mantenir la nostra concentració. I el cinema una mica el que et fa és obligar-te a tenir la concentració posada i per això jo crec que és que ens endinsem més i connectem més i acabem deixant-nos entrar a la gran pantalla. Mires, las palomitas dulces y saladas también. O sea, para mí dulces y saladas. O saladas. Las dos. Yo las pido mitad y mitad. Y mi refresco también. Eso es la fantasía del cine. Todo de todo. Hay que probar siempre un poquito de todo en la vida. ¿Verdad? ¿Por qué una sola cosa? No, mitad y mitad. Así disfruta una más. Se m'ha acudit una pel·lícula... Bueno, és un curtmetratge, perquè la setmana passada estava a Barcelona Film Fest i em va encantar el curtmetratge de Muerte en Torrevieja. Em va agradar molt i de les últimes pel·lícules que he vist, diria aquesta. A mí me gustó un documental que vi que es Nocturnas. Ay, ese me divirtió muchísimo. Un cortometraje. Un cortometraje, sí, sí, sí. Moltes gràcies. Y ha sido divino esto y toda la gente que nos ve o nos escucha, ya saben, Tacones sobre Ruedas, no se lo pueden perder. 24 de mayo y 1 de junio en Cine Girona, que me fascina este cine, así es que esperemos podernos ver y tomar una foto y comer palomitas, claro. Es la mejor haciendo promo ella, de verdad. Dulces y saladas, por favor revisaré cada envase de palomitas a que estén bien repartidas. Hay que probar todo en esa vida. Ah, ¿por qué no? ¿Por qué no? Saladito, dulcito. Todo, un poco de todo. De todo un poquito. Claro que sí. Rolling, rolling, rolling. Yeah! Rolling,